Els Mossos d'Esquadra deixen de fer servir a partir d'avui les bales de goma com a munició contra els disturbis. La biblioteca Joan Petit i Aguilar de Sant Feliu de Codines passarà a la història per ser l'últim lloc on els Mossos d'Esquadra han disparat un projectil d'aquest tipus. Va ser dijous passat quan un agent va haver de disparar al malià que es va trinxerar a la biblioteca durant 7 hores després d'intentar segrestar a la bibliotecària i els 4 usuaris que hi havia. Els Mossos van disparar una pilota de goma per evitar que s'autolesionés amb el ganivet que duia. L'impacte va fer que llancés l'arma i així el van poder reduir. Avui es compleix el termini donat pel Parlament per l'entrada en vigor del veto perquè els Mossos utilitzin aquesta munició. La prohibició s'ha aconseguit amb la lluita de persones que han estat lesionades amb aquests estris, com Esther Quintana, que va perdre un ull el desembre de 2012.